Un home va morir aquest diumenge al vespre a Solivella, a la Conca de Barberà, en l'incendi d'un habitatge. L'avís es va donar 10 minuts abans de les 7 i va mobilitzar 4 dotacions dels bombers de la Generalitat i 3 del sistema d'emergències mèdiques. Quan els efectius van accedir a la casa, van poder localitzar el cos ja sense vida en una habitació de la primera planta. L'immoble està situat al carrer Abadia Vella. Els Mossos s'han fet càrrec de la investigació i de les diligències judicials.